Hola, sóc en Raül, membre de la Jove Cambra de Tarragona des del 2015, llicenciat en traducció, llicenciat en lingüística, amb un MBA, professional en internacionalització i parlo 9 idiomes. Però del que us vinc a parlar és de sortir fora del que ja sabeu. La meva experiència organitzant programes dintre de la Jove Cambra comença el 2016, organitzant un simple sopar de Sant Jordi, però vaig voler anar més enllà i per això el vaig organitzar dintre del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona, una cosa abans mai vista. L'any següent, el 2017, vaig organitzar el Multituning Program, que inclou la participació de diferents joves cambres d'arreu d'Europa. I vaig voler incloure-hi una part de visita cultural, una part d'activitats per aprendre a treballar en equip i una altra part de mirar com podíem organitzar un programa conjunt. El 2019 vaig poder organitzar els Premis TOEIC nacionals i vaig voler que fossin en unes instal·lacions també úniques a Tarragona i amb la participació d'una escola de dansa de la ciutat. Tot plegat, us vull dir que heu de sortir fora de la vostra zona de confort, com he fet jo, i mirar d'anar més enllà gràcies a la Jove Cambra.